és molt més bonic d'Empordà. La presentació del diccionari biogràfic de l'Alt Empordà ha portat centenars dels seus referenciats al teatre, al Jardí. És obra de l'historiadora d'art i documentalista Inés Pedrosa. El llibre recull més de 2.000 entrades de personatges alempordanesos que destaquen o han destacat en diversos àmbits. N'hi poden faltar o sobrar segons els criteris. I per tant és una altra manera de llegir la història. És també un llibre d'història en el fons, però un llibre d'història des de les pròpies persones. No és ni una geografia, aquells llibres ditiràmbics de l'avança, no és les memòries clàssiques que escriuen amb més o menys fortuna, és l'intent sistemàtic de recollir més de 2.000 biografies de gent de l'Alt Empordà, cal precisar-ho, al llarg de tots els temps. El diccionari és una obra inacabada, ho deia en Ramon. Avui que la presentem, doncs segur que demà ja hi ha una altra cosa per posar en aquest diccionari, perquè hi ha un senyor o una senyora que ha fet una cosa nova. Aquest és un treball que comença a la dècada dels 90 i que ha comptat des del principi amb la complicitat de la Diputació de Girona. Però per a aquesta obra no he aplicat cap filtre sociològic, ni ideològic, ni corporatiu. L'obra s'ha inclòs, en l'obra s'hi han inclòs els alempordanesos de naixement, tal com ja s'ha dit abans, i tots aquells que han escollit la comarca per desenvolupar la seva vida i activitats, amb l'única condició que hagin contribuït a crear les bases sobre les que s'assenta l'excel·lència empordanesa. Tinc la certesa que presentem el primer llibre amb vocació de catalogar el paisatge humà de la Costa Brava Nord, el paisatge humà de l'Alt Empordà. Un paisatge modelat a la mesura de l'home, en el qual els homes i les dones mereixen que se'ls situï en el lloc que els pertoca com a actors protagonistes d'aquest escenari privilegiat. Per tant, aquest és el primer elogi. L'elogi és el propòsit, el copsar, el donar-nos compte, aixecar acte de la vida, de la comarca actual, però també del seu passat. Hi ha un altre element que em sembla que mereix l'elogi sincer i rotund, que és el seu atreviment ciclòpic. No és fàcil, i s'ha dit, i ho han dit els que m'han precedit, fer una obra amb 2.000 entrades. L'autora signant llibres després de l'acte. L'endemà, totes les llibreries de Figueres han exhaurit els exemplars disponibles. En breu, en disposaran de més.